estàvem parlant avui és què poden fer les ciutats i el món local a l'hora de lluitar contra els crims, expressions d'odi. Per tant, és molt difícil concentrar-ho, però sí que hi ha quedat en evidència que el món local pot fer molt. Des de la informació, l'educació i la, diguem-ne, la sensibilització sobre aquests temes, fins a la protecció de drets i les garanties, i que a més la lògica de l'espai públic que genera un ajuntament, un món local, on es pot participar tota la ciutadania, on s'ha de buscar les complicitats de tothom, de les ONGs, de la ciutadania en general, d'aquesta gran massa que conforma tota la població que som, amb la lògica que entenguem que els crims d'odi no són crims només contra un individu o un grup, sinó que són delictes, són atacs que ens afecten a tots com a societat, perquè al final estan afectant la base de les nostres societats democràtiques, que són el respecte als drets humans.